Gràcies per aquesta trobada, que és en la distància, això és una pena, perquè això es fa una mica estrany, però si més no, ens permetrà estar una estona dedicant-nos a parlar de Lluís Espinal. Sabem més o menys que Lluís Espinal va ser un jesuïta nascut a Sant Fruitós del Bages, però que va lliurar la seva vida al poble bolivià. Allà a Bolívia va viure, va treballar en diversos mitjans de comunicació i també va morir. Però a més d'aquesta descripció fàcil, podem dir, qui diries tu, no? Víctor Codina, per a tu qui és, qui va ser Lluís Espinal? Bueno, hem sigut companys de la companyia. Jo vaig entrar l'any 48 i ell va entrar el 49. I, per tant, tots els anys de la formació, fins a l'ordenació, vam estar junts. No? Aleshores, era un home molt sensible. Jo diria que era un artista. Sensible a l'art, sensible a la justícia, sensible a les persones. Molt sensible, molt sensible. I que això li va portar a realment dedicar-se als mitjans de comunicació. De manera que va ser un professional dels mitjans de comunicació. I va fer dels mitjans de comunicació l'instrument de la seva feina. De manera que els mitjans de comunicació es va convertir en instrument de la seva feina, que podem dir que va ser profètic. Però que l'arrel de tot això és una arrel de tipus religiós, espiritual, místic. És seguir Jesús. Per tant, no és simplement un polític, ni un professional, ni un home tècnic, ni va fer part d'una ONG, sinó que és l'home que va entregar la seva vida a Jesús i volia seguir Jesús i va fer dels mitjans de comunicació l'instrument per seguir Jesús i ajudar els altres. Molt bé. I concretament, què diries que el va portar a Bolívia, a ell? Bueno, va ser una cosa, des del punt de vista anecdòtic, va ser una anècdota. Ell treballava a Qüestió Urgente a la televisió espanyola i li van censurar. Aleshores, casualment, va passar per Barcelona un bisbe de Bolívia, que és italià, Genaro Prata, que també és una història bastant complicada la d'ell, i el va convidar a donar classes a la Universitat Catòlica amb un diari que tenien ells, que es diu Presència, i, bueno, i ell va acceptar. Però, diríem, darrere d'això, que és una mica, diríem, ocasional, diríem, ell el que volia és treballar sense censures per la justícia i, en el fons, un lloc on els seus mitjans de comunicació poguessin ajudar els altres. Jo diria que, al fons, l'Espinal és una mena de pelegrí, no? Que va buscant sempre. No? De manera que la seva vida va sempre buscant coses que és el que ell pot fer i com pot ajudar els altres. I va arribar a aquest moment i va ser a Bolívia. Molt bé. Això va ser. Però diríem, la circumstància va ser com una cosa que favorís i concretés la seva opció per la justícia a través dels mitjans de comunicació, que és ràdio, cine, televisió i premsa. Molt bé, i això és el que va fer a Bolívia durant molts anys. Hi va haver una experiència, crec, a la seva vida allà, la participació en una vaga de fam al costat de dones mineres, sí, que el va marcar profundament. Sí. Què creus que va significar per a ell aquest fet? Bueno, jo penso que aquesta experiència de la vaga de fam va ser molt important per ell. Molt important. Estava amb un altre company jesuïta, Xavier Albó, després amb una dona minera, Domitila Chungara, que té un llibre que es diu Si me permiten hablar, per tant és una personatge històric a Bolívia, defensant a les dones mineres, no? En temps de la dictadura de Vance. Aleshores, la vaga d'all de fam per Espinal va ser com allò que va passar de ser un estranger a ser un ciutadà bolivià. Perquè morir pel poble, diu ell, és més important que tenir una ciutadania purament, diguem, burocràtica. Aleshores, ell es va sentir, diguem, recolzat. Va ser una experiència de grup.
una experiència espiritual. De manera que alguns volien que s'hi haguessin moltes misses, diu, si va haver-hi algunes eucaristies, per mi això de la vaga té un sentit espiritual profund. I després va descobrir que morir per una causa és més important que esperar que arribi la, mort així al final de la vida d'una forma passiva. No? I la convicció de que no era una cosa extra, sinó que va fer el que calia fer i que diguem, això li donava com, diguem, com el, la carta de ciutadania de, passar de ser estranger a ser bolivià plenament. Molt bé. Lluís Espinal va ser assassinat el 21 de març de 1980. I justament tres dies després va ser també assassinat a El Salvador, Òscar Romero. Aquests morts i, altres, com Ellacuría i els seus companys, Rutilio Grande, van ser a conseqüència de posicionar-se, de viure al costat de, dels més pobres i de denunciar el poder i les estructures injustes que generaven tant patiment. Per a tu, què creus que és el que ells, aquests homes, representaven i què és el que els seus assassins volien matar matant-los a ells? Bueno, jo penso que tant Ellacuría com l'Espinal, com Romero, van ser gent que va denunciar la injustícia en unes situacions de dictadura militar, d'opressió del poble, i que van ser lliures per dir-ho i sabent que les conseqüències que això tenia. En concret, quan Espinal, al final de la seva vida, poc abans que el matessin, ell havia denunciat la possibilitat d'un cop d'estat militar que després es va donar pocs mesos després de la mort d'Espinal, de García Mesa, una dictadura militar feta de narcotraficants. Aleshores, ell això ho va denunciar, això no està clar. I quan el van matar, els militars van veure, ho van brindar amb cava, amb xampany, el que sigui. No? Per tant, és unes persones que han sigut conseqüents amb els valors humans, amb els valors cristians, de lluita per la justícia, lluita pel bé dels pobles. I quan el papa va passar per Bolívia l'any 15, es va deturar a prop del lloc on van trobar el cos de l'Espinal i va dir l'han assassinat perquè predicava l'Evangeli. Per tant, la raó última és predicar l'Evangeli. I a la seva toaleta de nit van trobar l'Evangeli de Joan en la pàgina Pilat condena a mort a Jesús. Per tant, ell vivia tot això. Jo vaig parlar amb ell poc abans, l'any abans que el mateixin, i ell era conscient de que realment el podia matar, però no va voler tornar a Catalunya ni a Espanya ni res. Per tant, jo penso que és conseqüència de les seves opcions de fons. Aquest seguir Jesús, doncs això porta al final la conseqüència de seguir-lo fins al final. Els van matar, però el seu record, no? el record dels màrtirs, del Salvador, a Bolívia, el de Lluís Espinal i tants d'altres, ha estat sempre molt present a l'església més popular llatinoamericana. Podríem dir, d'alguna manera, que és allà, entre aquesta església popular a Llatinoamèrica, on abans que qualsevol altre lloc s'ha reconegut la santedat, la seva santedat. Sí, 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 sí. I inclús el president Evo Morales va tenir una expressió dient hi ha dues esglésies, l'església del cardenal i l'església d'Espinal. Vol dir que ell se n'adonava que amb l'església d'Espinal sintonitzava, no? I l'església dels pobres, l'església de la gent que entrega, i en canvi era crític davant de l'església jeràrquica. Aleshores, jo penso que a Bolívia ha tingut un impacte tremend, no? De manera que hi ha centres i escoles que es diu Espinal. L'altre dia, que va ser l'aniversari, van haver articles als diaris sobre Espinal, per tant, el record d'Espinal està molt viu. Molt. Jo diria que Espinal, en el fons, si visqués avui, sintonitzaria amb el papa Francesc. De manera que tot el que va fer ell, ara, quan el papa parla de l'opció pels pobres, de l'església en sortida, d'hospital de campanya,
de tot això, ell estaria encantadíssim. Diguem, això és el que ell ha viscut, el que ell ha treballat tota la vida, que per això va. No? Per tant, jo penso que estaria molt feliç. No? I també seria crític, doncs, amb el temps de amb la situació boliviana actual, que és molt complexa, i al final del govern del Evo Morales, que va ser una cosa bastant ambigua. Bueno, de manera que jo penso que del punt de vista eclesial estaria molt feliç. Del punt de vista polític seria crític, com sempre havia sigut. I avui, no, 40 anys després del seu assassinat, i un home que es va dedicar a la paraula a través dels mitjans, quina paraula creus que podria tenir avui per a l'Església, per a la nostra Església? Ell, que va dir coses com: per fidelitat a Crist, l'Església no pot callar. Una religió que no tingui el coratge de parlar en favor de l'home tampoc té dret a parlar en favor de Déu. Què li diria Lluís Espinal avui a l'Església? Bueno, jo penso que parlaria que l'Església fos transparent, l'Església dels pobres, pels pobres, i que tingués la llibertat de defensar, diríem, els valors humans, els valors de les persones. Per exemple, tot el que Espinal estaria molt content amb tot el que ha sigut el sínode de l'Amazònia, d'una església que es posa al costat dels pobres, dels indígenes, i que diu que tot el que es fa amb ells és pecat, és crim i que és indignant. L'Espinal, suposo, amb això sintonitzaria. I amb la situació de crisi actual, a Bolívia mateix, aquests dies, van llegir de les seves oracions a Quemarropa un text que es diu Crisis, que llegia uns tros. Senyor, de la nit i del buit, voldríem saber ablanir-nos a la teva falda impalpable confiadament amb seguretat de nens. L'angoixa ens persegueix com una sort de rumor, com el pols de la pròpia existència. Per què t'allunyes, Senyor? Pretens doblegar-nos davant teu? Aquí ens tens amb l'ànima cansada, parant la mà com a captaires. A on ens portes? Vivifica la paraula que ens has ensenyat. Ni que passi per la vall tenebrosa, no tinc cap por, perquè tu estàs vora meu. Malgrat tot, encara que em matis, no volem deixar de confiar en tu. Jo penso que també seria un missatge per avui, de confiança, malgrat. En aquesta situació estranya de confinament en la que ens trobem, no? Que sembla que hem perdut bona part de la nostra llibertat, que no podem estar tan actius com ens agradaria, creus que hi ha alguna forma concreta en la que podem aprofitar aquest temps per cultivar les actituds, les motivacions, la profunditat de Lluís Espinal? Sí, jo penso que una de les coses més importants és tornar a repensar quins són els valors fonamentals de la vida humana i cristiana. I, per tant, és un moment en el qual sortim de la bombolla que ens hem armat de tipus econòmic, polític, social, etc., empresarial, de consum i de destrossar la natura, i repensar. És un moment de fer un examen de consciència col·lectiu del que estem fent en el món. I realment que aquesta crisi ens porti a una vida nova, molt més senzilla, molt més solidària, molt més fraterna, respectant la natura i pensant que hi ha moltes coses que pensàvem que eren intocables i que no ho són. Això mateix que ara el secretari de les Nacions Unides hagi dit que no bombardegin més perquè realment l'enemic no són les persones, sinó que estem en una situació terrible, i que al final sembla que la gent té una mica de seny, que se n'adona que no podem estar matant-nos quan hi ha coses molt importants al món, que és sobreviure al planeta, la Terra, i que tota la creació i el pla de Déu vagi endavant. Molt bé, moltes gràcies. Si més no, també el que podem fer aquests dies és llegir el quadernet de Cristianisme i Justícia, on es recullen les pregàries escrites per Lluís Espinal. Ens llegies abans tu una. És un quadernet que, no, es va editar en el seu moment i que ara s'ha reeditat, que està a la web disponible de Cristianisme i Justícia i que ens pot ajudar a conèixer una mica més i apropar-nos a la figura de Lluís Espinal. De totes les pregàries que hi ha al quadernet, ens has llegit abans una, però ens recomanaries alguna altra en especial? Sí,
potser la més famosa és gastar la vida. Gastar la vida. El Senyor Jesús ha dit qui vulgui reservar la seva vida la perdrà i qui la gasti per mi la retornarà en la vida eterna. Bueno, gastar la vida és treballar pels altres, encara que no pagui. Gastar la vida és llançar-se al fracàs. Som torxes que únicament tenim sentit quan ens cremem. La vida es dona senzillament, sense publicitat, com l'aigua que vessa, com la mare que dona el pit al nen, com la suor humil del sembrador. Gastar la vida no es fa amb gestos ampulosos ni amb falsa teatralitat. Entrem al Senyor a llançar-nos a l'impossible. El futur és un enigma. El nostre destí s'endinsa en la boira. Tanmateix, volem donar-nos perquè tu estàs esperant en la nit amb ulls plens de llàgrimes. És potser la més profunda i la més que caracteritza el que ha sigut la vida de l'Espinal. Gasta la vida pels temps. Doncs moltes gràcies, Víctor, amb aquest desig de trobar la manera de cadascú i cadascuna gastar la nostra vida en favor dels altres. Doncs ens acomiadem i moltes gràcies per l'estona i per compartir amb nosaltres el teu coneixement, la teva experiència i les teves vivències sobre Lluís Espinal. Moltes gràcies a tu per aquesta entrevista.